del món que van entren pels ports de Catalunya, a part de comprar la producció agrària local, doncs hi ha tants animals que cal importar molta mà d'obra primera, pagesos, i després aquests animals van a escorxadors i després es torna a repartir la carn per tot el món. Va dir que volien una limitació per... Però un factor de bioseguretat brutal que van aquí veure Vale, pregunta. ¿Qué has dicho? ¿40 hembras reproductoras? Després em van trucar que havien trobat el temps. Després em van trucar de Pere. Això és la integració vertical, és el model que ha triomfat arreu del món